Què dimonis era això? Què dimonis ha fet el meu germà perquè has oblidat que som els guerrers de l'espai? Els terrícoles són vius! La raça humana sou una porqueria, 3 unitats de força. ...322 unitats de força, 10 Kakarot. Ja ets meu! Però què és aquest poder? Serà Goku? Ja el veig. Tu no ets en Kakarot. Qui dimonis ets tu? Què vols de mi? No vull res de tu. Llavors, què has vingut a fer aquí? T'ha confós amb una altra persona. Et creus molt poderós, veritat? 322 unitats de força. No m'has aixecat pols, ara em toca a mi. És impossible. Una força de 350 unitats. És ell. No tinc temps que perdre amb tu. He de trobar algú altre. Qui era aquest? Me n'he quedat paralitzat. Bon dia, Bulma. Quant de temps? Bon dia, sí, ha passat molt de temps. Com estàs? Hola a tots, quina alegria veure-us. Goku? Hola, com esteu? Hola! Molt bé. Benvingut. Qui és aquest nen? Us presento el meu fill, en Son Gohan. Hola, com et dius? Em dic Son Gohan i tinc 4 anys. Què és això? Algú s'acosta? Qui ets tu? Sóc el teu germà, Raditz. Què has fet tot aquest temps? Acaso has oblidat que som els guerrers de l'espai? Ei, ni sé qui ets, però més et val que fotis al camp. No t'acostis, Krilin! Perquè em té de passar tot a mi. Perquè no has complit la teva missió? D'exterminar la raça humana? Aquest és el teu fill, Veritot? Demà a la mateixa hora has de matar 100 persones. Raditz, deixa el meu fill! Goku, jo i Krilin no podrem fer res per ajudar-te. Jo aniré amb tu. Cor petit, què hi fas aquí? No me segueixo a Raditz. El vull liquidar. Bulma, deixa'm el radar. Cor petit, segueix-me. On és el meu pare? Calla una estona. 2 forces de 322 i 350 s'acosten cap aquí. Et tancaré a la nau per no sentir-te més. Una nova ombra amenaça el cel, un guerrer fosc amb un poder sense vel.